petit indi que es deia John Brown. Coneixeu en John Brown? Coneixeu la cançó, La cantem? 1, 2 i 3. John Brown era un petit indi, John Brown era un petit indi, John Brown era un petit indi, John. Mireu, aquest és en John Brown, que té una destral. En John Brown vivia en un poble d'indis, amb els seus amics indis. 1 petit, 2 petits, 3 petits indis, 4 petits, 5 petits, 6 petits indis, 7 petits, 8 petits, 9 petits indis, 10 petits indis, John. Veieu? Vivia en un poblat amb els seus amics indis. Que sabeu com són les cases dels indis? Són tipis, molt bé. Són aquesta mena de tendes de campanya acabades en punxa, veieu? I n'hi havia moltes, cadascú tenia la seva. En un poblat indi també trobem tòtems, que són aquestes escultures de fusta on hi ha un animal a sobre de l'altre, fent com un castell. I el de dalt de tot fa així. Tip-tirarí! És com una enxaneta d'un castell. Aquí també en tenim un, més petitet. Doncs en John Brown, sabeu què li agradava molt fer? En John Brown li agradava molt a la nit mirar la lluna. I se la quedava mirant així. Que bonica la lluna! La lluna és molt bonica. Què us agrada la lluna? La lluna és rodona com una pilota. I a més brilla i fa llum. Que sí? Doncs a en John Brown li agradava molt això. I sabeu què va pensar? Vull tenir la lluna. M'agradaria tenir-la, la vull agafar. Però com ho puc fer per agafar la lluna? Està molt alta, està allí dalt de tot. I en John Brown va pensar que podria enfilar-se al lloc més alt que hi havia al poble, que era un arbre. Va començar a arrapar-se pel tronc de l'arbre i va començar a enfilar-se, a pujar, a pujar. Que cansat que és això, que m'estic cansant molt, I va pujar fins a dalt de tot, fins a la branca més alta de l'arbre. Quan hi va ser a dalt de tot, es va quedar mirant la lluna. Que bonica! I va estirar els braços a veure si arribava i la podia agafar. Però no hi arribo, està molt lluny. No estic prou alt encara, he de pujar encara més alt. En quin lloc puc pujar que encara sigui més alt que l'arbre? Ja ho tinc, va pensar. Pujaré en una muntanya, faré un cim, i allí sí que estaré superalt. I va començar a pujar a la muntanya més alta que tenia allà a prop. I va començar a escalar. Clavant la destral. Vinga a escalar, vinga a escalar, vinga a escalar. Quan en John Brown va ser a dalt de tot del cim de la muntanya més alta, quin fred que fa, hi ha molta neu. Clar, amb els cims que són molt alts i neva i fa molt de fred. Va veure la lluna. Que bonica que és. I va estirar els braços a veure si hi arribava. No hi arribo, encara és massa alta aquesta lluna, està molt lluny encara. Ostres, què puc fer per arribar a la lluna? Què puc fer? Ja ho tinc, la caçaré. Li tirarem fletxes i la caçarem. Va baixar corrents cap al poble a explicar-ho als seus amics. Sabeu què, nois i noies? Hem de caçar la lluna. Li hem de tirar fletxes, a veure si l'atrapem. Vinga, som-hi. Van tirar la primera fletxa. Ui, no l'han tocada. Vinga, tornem-ho a provar amb una altra fletxa. Ostres, no l'han tocat, quasi. Tornem-ho a intentar una altra fletxa. Ui, no l'han tocada, ostres. En John Brown va agafar el seu arc i va disparar.
l'han tocat! En John Brown ha tocat la lluna amb la seva fletxa. Oh! I la lluna va començar a caure mentre es desinflava. Va començar a caure. Pum, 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 pum. Mireu com es desinfla, mireu com es desinfla, mireu com es desinfla. Pum, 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 pum. Oh! En John Brown ja té la lluna, s'ha desinflat i ha caigut. Ostres, John Brown! Estava molt content, tenia la lluna. Però, oh! Ja no hi havia llum. La lluna, que fa llum a la nit, no hi era al cel. Estava tot a les fosques, tot el poblat a les fosques. I els seus amics, home, John Brown, no veiem res. Estaven així, mireu, tapem-nos els ulls, així. Ah, que no es veu res? Doncs estaven tots així. Ostres, això no pot ser, John Brown, no tenim llum ara. Hem de tornar a posar la lluna dalt al cel. En John Brown va dir, teniu raó. Però està desinflada. Què podem fer si la lluna està desinflada? I si provem de bufar-la, a veure si s'infla com un globus? A veure, bufem tots una mica? Oh! La lluna no s'infla, sabeu per què? Perquè té un forat. En John Brown l'ha punxat amb una fletxa, té un foradet. Igual que un globus quan es punxa. Ostres, no pot ser. I hem de fer alguna cosa. Sabeu què podem fer? Li podríem cosir un pedacet. Què us sembla? Li cosim un pedacet? Vinga, agafem la lluna, agafem un tros de roba i li anem cosint. Molt bé. I ara que ja tenim el foradet tapat i cosit, anem a provar de tornar a inflar. A veure, m'ajudeu tots? Anem a inflar la lluna ben fort, Una altra vegada. Home, mireu! Oi! Molt bé, la lluna ja s'ha inflat. Mireu, té un pedacet aquí cosit. Ostres, que bé! I ara què? La lluna ja torna a ser rodona com una pilota. Ostres, com la podem posar al cel, va pensar en John Brown. Va, provem d'agafar-la i de llançar-la a l'aire, a veure si arriba, vale? Vinga, ho provem. 1, 2 i 3. Bum! No, ostres, no pot ser! La lluna no arriba al cel. L'hem de llançar amb més força. I què podríem fer? I a en John Brown se li va acudir que podien fer un partit de futbol i jugar amb la lluna. I es van posar a jugar. Passa-me-la, passa-me-la! I de cop i volta en John Brown, quan la va tenir als peus, la va xutar amb força amb el peu. Pum! I mireu, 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 mireu! Oh! La lluna ja torna a estar al cel! Molt bé, John Brown! Té un pedacet de roba, però ja torna a brillar! Ja hi torna a haver llum al poble! Molt bé! I conte contat, el conte d'en John Brown s'ha acabat.